El parell de troncs, anònim. Hi havia una vegada un parell de troncs que estaven apilats en un cobert d'una casa de pagès. Un tronc era gran i l'altre petit. El gran se n'hi enreia. Soc corpulent i fort, podria de fer de biga o servir per fer una taula o un armari. Tu, en canvi, ets tan esquifit que només serveixes per fer estelles. El pobre tronquet, en sentia aquelles paraules, deixava anar llàgrimes de resina. Però un bon dia va venir el masover i se'n va endur els troncs a la masia. I el tronc gros va veure com es cremava el seu orgull a la llar de foc. Això sí, escalfà tota la família una bona estona. En canvi, el tronc petit va ser escollit per a tió de Nadal. El tronc, ben content de veure com els menuts també eren importants, es va posar a cagar un munt de llaminadures per a petits i grans.